llueve. Detrás de los cristales llueve y llueve. Vens a Quartell i entres a la plaça, a la plaça d'Espanya. Veus l'església, l'ajuntament, el llarg del jubilat, una entitat bancària. Pareix que estos edificis dominen la plaça, però entre ells hi ha un raconet. Un raconet especial, ple d'olors, ple de colors, d'amor, de festa, d'alegries i també de penes, per què no? Estic en art flors, concretament en els que porten este meravellós projecte. Toñi, bon dia. Buenos días. Com estàs? Bien. Estàs bé? Preparada. Vicent, bon dia. Bon dia, Ric. Com estàs? Pues bé, preparant la campanya de Sants, agarrant forces i organitzant. Sí, estem no para a la lluita. I ara és l'època forta del florista, l'època dura. I bueno, aguantar-la. He vingut a visitar-vos per a que me contareu este projecte que aparentment crec que la gent en un principi no li dona importància, però que sempre que ve qualsevol event, igual festiu que ple de pena, tenen que recórrer a ell. Com va néixer este raconet, Vicent? Bueno, pues este projecte va néixer realment com tu bé has dit, bueno, per la desgràcia. La meva dona treballava en Almacent, com la gran majoria de les dones d'ací de la comarca, i li detecten la malaltia de la fibromialgia, junta amb la fatiga crònica. Se tira un temps molt gran de baixa en Almacent, no podia anar perquè s'ofegava, i ella sempre li havia fet il·lusió les flors. O sea, les flors, fer treballs, fer arregles per casa, i d'ahí pues, pensarem, per l'amistat que teníem amb un mestre que ja tenim a Sagunto, bueno, mestre de mestres, perquè avui per avui a nivell mundial té fama reconeguda, que és Quique León, jo estava en un grup de teatre en ell i li ho comentàrem. I a partir d'ahí va ser el projecte de començar a que, en este cas Toñi, a estudiar la floristeria i se ficara en el món de la floristeria. En un principi el projecte naix com una floristeria, com totes les que n'hi ha per ahir, o sigui, una floristeria on tens la teua zona de venda i la teua zona de treball. Poc a poc i en estos anys que portem, pues el projecte ha anat canviant totalment, totalment, perquè ja al final, parlant amb companys, el que fem és obrir portes i que la gent pugui disfrutar de la flor, de tot el que nosaltres disposem. O sigui, tant d'arregles, del món de la fotografia, per exemple, de fer un fotocall, de fer una sala de reunions, de contar-nos un projecte i veure si podem fer-lo realitat. I d'ahí naix que el que avui dia és Art Flors. Toñi, fibromialgia, ple de dolors. Sí. En l'Almacén. Sí. No és un lloc adequat per a suportar aquests dolors. No. Com ha dit Vicent, la flor, la teua il·lusió. Aleshores, vol dir que el tindre la flor en les teues mans ha significat una medicina que s'acople perfectament a aquests dolors. Sí, en realitat sí, perquè jo sigo teniendo los dolores. Quiero decir, aquí la gente viene y dice, qué bonito, ¿no? Trabajas con flores. Hacer un ramo de mano es fácil, una jardinerita es fácil. El problema es cuando tienes una boda, tienes que transportar, tienes que acarrear, tienes que hacer, y hay una presión. Solamente es que hay una ilusión dentro y unas ganas que a mí me hacen tirar adelante. Y digo, no puedo estar mal, voy a chutarme, como digo yo, tengo que continuar. Y también me da la libertad de que trabajo para mí y yo me puedo organizar en ciertas ocasiones, no en todas, mi forma de trabajar. Es verdad que tengo a mi marido, tengo a mi hijo, que son los que hacen el trabajo de peso y tal, pero yo hay momentos que no, que tengo dolor, pero es mi vida, la floristería.
es mi pasión. O sea, no tengo una angustia por estar trabajando. O sea, es dolor, paro un momento, me tomo algo, es mi trabajo, puedo desconectar y luego sigo con la misma pasión y con las mismas ganas porque estoy deseando, a lo mejor subo a mediodía, tengo algo que hacer por la tarde y yo siento, me siento y descanso, pero mi cabeza está aquí abajo. Está diciendo, esto lo voy a hacer así, esto lo voy a hacer así. E incluso José me llega a veces y me dice, ¿vas a desconectar una miqueta? O sea, no se puede. Es una pasión que tenía de siempre, que no pensaba que me iba a llenar la vida tanto, de verdad. Tanto a nivel personal, como a nivel profesional, como el sentirme yo bien y de hacer amigos y compañeros y estar a la altura que estamos hoy día. Que no digo que seamos los mejores, por supuesto que no, pero que sí que estamos en un mundo rodeados de mucha gente importante, de gente que tiene muchos años de experiencia, mucha valía ahí y que nos tenemos ese respaldo, que tiramos de ellos, ellos de nosotros y que, bueno, estamos en un mundo en el que nunca pensaba que a mí me iba a llenar tanto, de verdad. Conforme me estás contando, veig que els teus ulls estan banyats. Estan banyats de passió, d'il·lusió, de sentiment. ¿De què més estan banyats? Tu presentación ha sido emocionantísima, de verdad, para mí. Te doy las gracias ahora mismo, aquí en directo, porque en verdad nadie es profeta en su tierra, nadie daba un duro por nosotros y no sé cómo explicarte. Estos han aguardado una floristería. No. Estos son dos personas que entreballa molt. He lucha molt, molt, molt per obrir este negoci. Que m'he estudiat, que m'ha anat a aprendre, que no mos han importat els quilòmetres, que no mos ha importat el temps, les inclemències. Hem invertit diners, però hem invertit molta, molta, molta felicitat i molt de les nostres mans, perquè si te dones compte, la tenda està feta per nosaltres. Això era una tenda que tenia el meu sogre de supermercat. Un supermercat. I l'hem transformat en una floristeria. Després hem volgut que la gent participara i has vist que la gent anà correspondent. I això per a mi és molt gran. És molt gran. O sea, se m'omplin els ulls de... Clar que sí, totes les dies del món. Perquè veig que la gent confia en nosaltres, veus que estàs en el poble i la gent et diu, Toni, tu podries fer... Ui, però que bonic ho has fet, això ho has fet tu. O sigui, que s'estranyen de lo que fas. Però no n'hi ha que estranyar-se. O sigui, si tu aprens a fer una cosa, evidentment te ho saps fer. El que passa és que, clar, obris en un poble xicotet, que tot el món te coneix, i, ui, antes estaven els seguros, tota la vida estaven en l'almacén, i ara s'obre una floristeria. No. Darrere d'això n'hi ha molt d'esforç, molt de treball, moltes hores de cavilar, de calfar-se el cap, de perdre diners, després d'anar recuperant-ne, no? Això no funcionarà. Ara sí que funciona, perquè estem veient que la gent ens correspon, ¿vale? I estem veient que el primer any no es pot guanyar diners, perquè estem invertint molt. Encara que siguin les nostres mans, hem de pintar, hem de ficar, des del primer paper que s'ha ficat així, que tenia aquesta paret que s'ha ficat entonces, tindria més de 80 anys, que era del senyor que tenia este local, en principi, des del meu sogre, que era, tenia una drogueria, i se venien papers pintats. I el meu fill va dir, mare, aquest rincó l'anem a fer tot antic. I el teníem de fet en sacs suïs plens, i en aquest paper, tires de paper, era un racó que era súper encantador, que l'han tingut que canviar per les necessitats de la tenda. Perquè jo veu una nòvia, tinc que atendre-la, i tinc que tindre una taula de despatx, i tinc que tindre una manera de que ella tinga una intimitat a contar-me el que vol i a jo treure un pressupost o parlar-li de preus. Però era un racó que m'encantava, que no l'haguera llevat. Després, pues, perquè sí que he llevat este, però jo havia dit sempre que la meva tenda tenia que estar en moviment. I és el que estem fent. La meva tenda no para. Jo li dic al meu home que canviem la tenda més vegades que se canviem de camins al dia, per dir algo discret. Hem aguardat aquella part d'allí, treballem cara al públic, la gent veu com fan les coses,
se queden mirant-te a bobar, quan jo pense que és una cosa tan simple que no té tant de misteri. I després, és el xicot i racó que m'he fet ara, que vull que la gent vinga i, igual que m'han demanat fer un curset, no és un curset, són dos dies, un dia i mig, fer les ames de casa d'Almenara, pues anem a fer pels arreglos de Nadal. Bueno, pues qualsevol persona vol vindre i jo ara vaig a fer un curs de tocats de cera freda, ¿vale? Entonces, això, la gent que vulgui aprendre, també tinc una taula en els caires que el que jo aprenga els ensenyaré. I si algú vol vindre i jo vull saber com puc fer un ramell a ma casa, jo l'ensenyaré. I ser racó per a mi és superespecial. Me feia molta falta. Vicent, Tònia ha dit, entre altres coses, que la tenda té vida. Sí. La tenda plena de vida amb la combinació del producte que és la flor, que també està viva, i aquesta combinació entre les dues coses, quin benestar teniu així? Pues molt gran, molt gran. Mira, la primera frase, el primer dilema de la tenda va ser: això és una tenda viva? Quan començarem a conèixer gent de tota Espanya? Això va ser el primer dilema que jo me vaig marcar. I el segon lema és uno que el tinc ficat allà on estan les plantes, en un cartel que fica: no vendemos flores, vendemos emociones. Per lo que tu dius en la presentació, o sea, alegries, tristeses, a vegades, diu, o sea, són emocions. O sea, vull regalar-li una flor a esta persona perquè se la mereix. Vull fer-li un ram d'aniversari a una persona. Ha faltat esta persona, o ara en l'època que anem a entrar, clar, de dos anys, mira, al meu amic que tant saps fa, vull dur-li una rosa. No és precís fer una tarrina, no és precís fer, sinó el detall, el detall. Entonces, aquestes emocions són les que volem marcar dia a dia en la tenda, dia a dia. Que la gent siga realment partícip. Jo te podria dir que així nosaltres no fiquem pressupost a res, a res. O sea, així és el client el que parla i el que mos conta i s'obre a nosaltres en totes les necessitats. Igual que nosaltres el primer dia s'han oferit a 5 pobles, a les 5 alcaldies, a que si tenen algun acte, i ho torno a repetir públicament avui, de que si tenen algun acte d'algun invitat especial. Mira, que tenim un invitat i n'hi ha que fer-li un ram perquè ven la dona. Bueno, que compten en els flors, i si ram el tindran, per compte dels flors, el tindran. En les esglésies, igual. Ara, avui en l'actualitat, antes n'hi havien dos rectors, avui en tenim uno, jo parlaria amb ell i també li diuen, clar, o sea, no m'importa que sigui el quart i quart i Benavites, no, faré ben i faré. O sea, si vostè té que avui és Santa Teresa de lo que siga i no n'hi ha cofradia, no n'hi ha qui tal, però vostè li fa il·lusió que Santa tal tinga el seu ramet, no tinga ningú problema. Vinga, digam-ho seu i nosaltres col·laborarem. O sea, el problema és la col·laboració en el públic, en associacions. Així, qualsevol associació que ve, de les portes obertes en la nostra col·laboració. Després ja vindrà el món negoci, perquè donant-te a conèixer per ahir és per on entra el negoci. O sea, però que compten amb nosaltres per al que vulguin. Per això te dic que això, no vendem flores, vendem emocions. I això és el segon dilema que li han col·locat a la tenda. I és el que volen que vaig avant. Tanyi, com bé has dit també, tens així molt raconet, no? Un raconet per atendre al client en una decoració per a que es trobe tot el més a gust possible, i tens molt més raconeig. Això vol dir que el que hem parlat abans, projectes de bodes, projectes de misses, projectes de festes dels pobles, sé que teniu moltes festes de molts pobles, però ara estem a 4 dies, bueno, 4 dies és com el que diu aquell, no? Del dia 1 de novembre, que és el dia de Tots Sants. Aparentment, la gent, tots se'n recorden dels seus passats, no? Però no se'n recorden en el mateix somriure o en la mateixa il·lusió que quan és una festa, no? Així no és. Anem a veure. Els clients venen.
millor que vosaltres ningú per a saber què significa este dia per a la classe de gent que n'hi ha pel carrer, perquè cada un ho va veure això d'una manera molt diferent. Ahí estem. N'hi ha gent que aquest dia és un dia especial per a ells, no? És el dia que jo recorde, me'n recorde, me diuen, me'n recorde tots els dies, filla. Però una vegada l'any jo vull ficar-li flors. Per això és el que deia José de sentiments de les persones. Però jo no me puc gastar tant. I jo li dic, vale, jo no li ficaré roses, com ha dit José, no li vaig a ficar orquídies, però li vull ficar margarites. És que la veig a ma mare i no l'agrada ben. I possiblement siga el més barat. No passa res. Ficaré margarites, ficaré una altra cosa que li puguem acoblar. Què se pot gastar, vostè? Pues jo me podria gastar tant. Això a vosaltres mos implica molta faena, eh? Mos implica molta faena perquè la gent vol fer jardineres de 50 euros per amunt o de 40 per amunt. No, no pot ser. Perquè jo si vull que se complisquen els sentiments que volem que se complisquen, tinc que aportar una miqueta jo i dir, vaig a fer molta faena, però vaig a agarrar jardineres de 20 euros. I les persones venen i venen en una fe com que es va fer una festa al cementeri i les seues famílies no poden estar sense flor. És dol que estiguen sense flor. És com si diguem, jo moltes vegades ho pense, perquè a més hi ha una anècdota ahí que els meus fills se'n riuen de mi perquè jo, clar, soc de Faura i visc en Quartell. I jo els dic als meus fills, quan jo me muiga no m'enterreu en Quartell, enterrem en Faura. I dic, és que veig el cementeri de Quartell i el veig trist. I el meu fill diu, mare, i el de Faura és tot el dia de festa, filla. No? Pues, ho veuen com una festa. En realitat és una festa, no? Però ells veuen que va haver alguna cosa allí i que les seues famílies tenen que tindre aquest dia la flor. Que no se'n recorden sols aquest dia, eh? N'hi ha gent que és contínua. Però la gent que no és contínua no és contínua perquè no vol, sinó perquè a lo mejor, o a lo millor, és que ves, me'n passa, no tenen aquest pensament de totes les setmanes d'ur flor, però sí que aquest dia és la seua festa. La festa del familiar que no està i que volen celebrar-ho i xina portant-li flors, pues xapó, no passa res. El que no vol o no està d'acord ja se fica una làpida que no té ni jardinera i tot és respectable. I els que no tenen jardinera, molts dels que no tenen jardinera, i se dia inclús, diu, jo no fico jardinera perquè jo tots els dies no s'ho d'anar al cementeri, però i se dia sí, se dia és la festa. És com si anaren a una festa i fiquen flors. I jo ho mire com si jo decorara, no sé, pues per un event, per a una boda. El que passa és que és molt particular perquè cada un en una boda pues, ve el nòvio, ve la nòvia, com molt la mare o la sogra, i s'aclarim mentre es pipes, la nòvia sap el ram que vol, el que vol en la iglesia, li donem una miqueta d'idea. Però clar, sí, cada un ve en la seva jardinera i en una idea en concret. I sobretot, diguem-me, i no me tapes les fotos ni me tapes els noms, perquè, clar, si me ho fas molt a la dreta, m'ho taparàs. Això significa, Toni, que vos toca anar al cementeri? Tot. Moltes vegades. Moltes vegades. I moltes vegades que li diguem a la clienta, fem una foto, i jo tinc un munt de làpides en el meu mòbil, perquè, clar, te'n recordes com està? No, però te busquen el WhatsApp, no patisques, me busquen el WhatsApp, busquen la làpida. I sempre, quan preguntem què fem, on està la jardinera? Està baix, vale. Quanta altura li puc fer? Li tapa algo, li tapa els noms? No, fes-la alta. De quan, més o menys? O sigui, és una cosa molt, molt personal, però no deixa de ser una festa, és la festa que ells li volen fer als seus familiars. Però la satisfacció més gran que m'ho dona, tu que t'ha contat, Toni, és quan, antes d'explicar-te el que volen per enguany, és quan diuen, l'any passat me la feres molt bonica, a veurem en guany. I ja paraula t'ampli en seguida, o sea, li agradà, o sea, va quedar contenta. Vosaltres notarem, i crec que va ser a nivell general, per el tema crisi, per el tema que avui, per exemple, al Maset de Taronja estan posant més tard que mai, no n'hi ha jornals, el segon any, tercer any, feren jardineres espectaculars de preu. Preu, qualitat de flor, tipus de flor, molt de tropical, molta... L'any següent, nosaltres tornarem a carregar amb aquest tipus de flors, tal i qual, però verem que baixa el nivell econòmic. O sigui, se nota molt. Ja no te puc dir a nivell de la comarca.
No, perquè després parles a nivell general i va ser a nivell general. O sigui, se nota que, per exemple, la persona que te diga vull que una jardinera me coste 50, me coste 40, no tingues problema, ha dit, no, fícame la de 30, per favor. Quedarà bonica, te va a quedar igual. Simplement va a canviar el tipus de flor. Però això sí ho notarem. O sigui, això l'any passat se nota una muntura. Que no baixa el volumen, però baixa la qualitat. De qualitat tampoc. Diguem el Diferència de preu. flor. I enguany com veu les perspectives? Sí. Molt paregudes a l'any passat. Molt paregudes a l'any passat. Quin tipus de flores és el que se creu que se gastarà enguany? Més, el Enguany, més habitual, el més... la rosa crec que va ser una de les que van a triomfar i després el clavell. Són les dues que jo veig que enguany, cosa que l'ha empatat el clavell, perquè va estar el problema de Colòmbia, de les inundacions i tot el jaleo, va vindre molt fluix, enguany és al contrari, enguany el tenen fabulós, i realment jo crec que enguany va triomfar el clavell de categoria i la rosa. Has nomenat Colòmbia, venen de fora les flors. Sí, perquè fija't, no fa ni una setmana que ha sigut el Dia de la Mare en Centro Europa. Allí la cultura de la flor és molt més forta que ací. O sigui, el que sigui el Dia de la Mare o el Dia dels Enamorats o qualsevol dia normal se consumeix allí és 10 vegades més. O sigui, entonces se consumeix molta flor. Holanda no dona prou de sí. Les flors més duraderes, Colòmbia i Ecuador. I això són les més duraderes. Tot el que ens importen de Colòmbia i Ecuador són, a part de que són una meravella, cuiden molt el producte i venen. I després ja el que comprem en subhasta en Holanda. Són els tres punts Està que tot tenim. l'any cobert de flor. Sí. Passa ja amb la verdura. Tenim flor de tot el any. Tot l'any. No n'hi ha ningú problema. Se pot aconseguir. Sense problemes. Perquè ara, Toni, estiguem parlant nosaltres del dia 1, se tenen que fer unes previsions. Clar, la flor, una vegada la teniu vosaltres, què fem en ella, no? Si no ix, què passa? Com se pot fer això? Ai, això és el trencament de cap meua. Nosaltres fem unes previsions a lo que han tingut els anys anteriors. Jo enguany m'he ficat una fecha límit per plegar jardineres, que evidentment no vol dir que no ne vaig a agarrar, sinó que jo, a mi els proveedors m'apreten i me diuen, això s'acaba, això n'hi ha que comprar, això pujarà, això... I entonces entres a una subhasta i vols agarrar flor bona, perquè en Espanya n'hi ha. Jo ni agarré flor a productors, evidentment, però el clavell no el puc agarrar. No el puc agarrar perquè la gent se queixa, perquè té el tallo molt finet, es dobla, es trenca, no puc. Vale. Perquè m'agrada agarrar a productors espanyols, tinc que dir-ho, eh? Vale. Però ixa tipus de flor té que vindre d'allà. Jo tinc que fer unes previsions. Ells compren unes finques i les finques van dividint i van, saben més o menys la quantitat de flor que va eixint. Llavors jo faig unes previsions i agarre flor. Després comptabilitze i tinc uns dies per a amollar flor, però no ne puc agarrar, perquè possiblement no en quede. És per lo que es dic a la gent, no s'encanteu, perquè jo tinc que fer unes previsions i el que no vull, clar, al preu que està la flor, estes fetges, no me puc quedar en flor, perquè entonces estic perdent diners. Entonces és un trencament de cap, però sí que se basem un poquet a lo de l'any anterior, si veus que van augmentant, perquè aquestes dues últimes setmanes, dos últims dies, tres últims dies, la gent està vinguent a porrillo, pues entonces dius, vale, pues vaig a fer un recuento, fem recuento quasi dos, cada 2 dies o 3 dies, fem recuento, pues necessitem tants clavells, tant, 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 flor variar, flor variar. Què fem amb la flor variar? Què li varia? Què fique? Què compre? Quanta quantitat compre per a fer flor variar? Perquè n'hi ha molt d'estar diners de flor variar. Què me faràs? No ho sé. Vol que li fique variaet? Sí. I ahí me complique la vida jo. Però no m'importa, perquè m'agrada fer jardineres variades, m'agrada que no siga tot igual. Entonces, ahí sí que tinc més problema a l'hora de tallar. Perquè tindré prou, no tindré prou, ahí correm un risc.
Perquè, Vicent, està clar que els events de festa, bodes, comunions, festes dels pobles, això està tot repartit i el preu de la flor està equilibrat, no? Sí. Estable. Però es nota molt aquest dia assenyalat que li pugen... Sí, la clavija i la pugen... Sí, l'oferta i la demanda està ahí. Com és un dia assenyalat... Per exemple, el clavell. El clavell és o era la flor dels pobres, diguem així, sí. O dels menys que menys podien. O sea, no, és que jo ficava una dotzena de clavellets... Vale. La dotzena de clavellets s'ha convertit en què passa? En el que estem parlant, que tenen que dur-los d'importació. A part, una qualitat ja superior, perquè t'aguanten. Automàticament, què passa? Què val hui per hui? En comparació amb el mateix, una rosa que un clavell. Durant l'any? Doncs pues no és així, no. El clavell se te'n va a baix, per el que diu Toni, que tens els productors nacionals, que van fent la seva marxeta totes les setmanes, i ja tens les roses. Les roses segueixen més o menys per el seu camí, i, sin embargo, l'altra flor ja ha baixat. Entonces, a l'hora de fer una festa d'un poble, a l'hora de fer una boda, tu ja t'agarres i pràcticament varia molt poquet durant l'any, molt poquet. A no ser que te trobes en això, en una festa que n'hi hagi que fora de... Dia de la Madre... Que se mengen a muntó. Per exemple, en falles, ara que està de moda, ja en tots els puestos, el clavell. Pues també, el clavell què passa? Que l'han pujat. S'han donat compte de que fer la Mare de Déu en la plaça, però segon tot també t'ha fet tot de clavell ja, que antes no, antes era un rapariatge. Pues, tots aquests pobles que van fent el clavell, el que han fet que és que el productor tenia una necessitat de per aconseguir-lo treure prep. El consumidor estic segur que continua preferint la flor natural, però sempre n'hi ha algú que se'n va a la imitació al plàstic. Sí. I anem a veure. Per exemple, mira, tan proper que estem de Morvedre, o sea, el cementeri de Morvedre és artificial 93%. O sea, allí la flor natural se gasta molt poquet. Ah, sí? Sí. Allí se fartaran de fer jardineres d'artificial perquè allí van a tots anys, fiquen la jardinera per tot l'any i se fa. Però un matrom està, per exemple, en una companyera en paterna i és el mateix. A Cines Baix, la costum està en que pel dia tots anys el meu familiar necessita flor natural, o sigui, jo estic recordant mi aquest dia més que mai, entre cometes, i vaig a ficar-li flor natural, m'emporta l'artificial a casa, vinc, me l'arregles i quan aquella flor se passe ja la ficaré artificial per tot l'any, perquè ho tinc arregladet. O sigui, que així realment fem dos campanyes en aquesta zona. Però que n'hi ha moltes zones. I nosaltres, per el que han recorregut per la zona d'Andalusia, Múrcia, Galícia, en cada puesto és un món. Per exemple, allà en la zona de Galícia són tot enterrats en terra, entonces són sempre tarrines de terra, que són el ram de que el duen, el clamen allà en terra i allà se queda. O la planta, planten plantes i punt. En la zona de Múrcia, pues lo mateix. També flor natural, però fica a banda de l'artificial. O sigui, allí se mesclen les dos. Després lleven, quan està per llevar la natural, i se queda ja l'artificial. Entonces, depèn de zones, però així en la comarca, ja t'he dit, la propietat que tenim a Unto és totalment artificial, totalment. O sigui, jo, per exemple, tinc un encàrrec per la gent de Sagunto i realment artificial. O sigui, així és molt raro. Digues, digues. No, així el que està passant ara és que la gent major ja està fent el següent. Pels meus iaios, perquè ells ja són majors, sí. Fem-ho en artificial i ja ho deixo ficat, ja ho deixo arreglat. Però pels meus pares encara, fes-me un natural. Entonces, estic fent, ara, enguany, campanya repetida, natural i artificial, que normalment sempre fem la natural i després la gent, jo tinc que posar les jardineres, que ara no en tinc perquè se les han portat ja, ni tinc fetes ahir, i per fer que acabar-les quan tantes antes de començar l'altre. Però clar, la gent ve i me diu no, lo dels meus iaios jo no puc ficar flor natural però vull que estigui arreglat. Entonces, els diners que me vaig a gastar, me'ls gaste però ja ho tenen tot l'any arreglat. Entonces, clar, són persones majors, persones que tenen 70, 60,
70 anys i venen encara a arreglar lo seu. Els meus pares no, però els meus iaios no els vaig a deixar sense arreglar, no. Jo li fique flor, ho tenen asseat, però jo ho fico artificial i ja ho tenen arreglat. Sí que estem fent-ho molt aquest any. I el més curiós és quan venen ja en els fills o en els nets, que ja te diuen la frase, en mi no comptes que jo no te ficaré flors. O sea, aquesta frase també se te clava, perquè diu, bueno, sí que és de veres, que acaba perdent-se més. La porta, jo comprenc... Perdona aquest detall, la porta a la residència, però flors no. Flors no. Flors no. Flors no. Sí que ho notes. Després, en els que duen les làpides i tal, cada vegada estan ficant menys jardineres, fent-les més llisses, menys jardineres, i no sé on arribar això. Però això passa, pues, con lo clàssic que passava, no sé, per ficar-te un exemple, en les cofradies, que anaven a ta casa a cobrar-te la cofradia de tal Mare de Déu o tal de... Tens la dels abuelos, la dels tíos de no sé on, no sé quant, a 3 euros cada un, toco, toco, tom. I tenies que parar un dia que tenies que dir, bueno, pues mira, als tíos me lleves, a tal me lleves, perquè clar, jo ja això, deixa'm a mi, deixa'm a la meva família, més directa, pues així està passant igual. O sea, ja les dones o la gent de la nostra de per amunt duen un càrrec fort, duen un càrrec fort, i se comprèn. Però jo crec, Vicent, que com totes les coses d'esta societat estan canviant, no? Però jo no sóc professional de la flor, però estic convençut que tot canvia, però tot se recicla. Sí. Aleshores, si la flor no se gasta... Se gasta avui pa lo que se gasta, el dia de demà seguirà gastant-se, sí, d'una altra manera, però seguirà. Jo, sí, crec que la flor no va desaparèixer mai. No. Va estar ahí sempre present, no? He vist fotos, en directe poca cosa, perquè jo no soc molt d'anar a acudir a veure els events, soc un poc de salapa a aquest aspecte, però sí que he vist fotos que, bueno, una preparació de la festa per part vostra és algo espectacular, eh? Jo quan he vist la foto dic, no, això no serà d'ací, això serà algú que l'haurà ficat de la Ola, no? O de qué bueno. O del Pronto, no ho sé, però no, me diuen, no, és que esta parella és del Menara, esta parella és de... Tu és contents, Vicent. Sí, gràcies. Gràcies a Déu, sí. Els comentaris que fa la gent, felicitacions. Sí. Grans felicitacions. I vosaltres... És el que has dit tu abans. Està clar que una medicina per curar teva l'enfermetat no va ser, perquè si no el metge especialista t'enviaria tots els pacients així. Però sí calmar-te i aquesta ansietat que genera aquesta enfermetat, no, Toni? Així no és. I a més jo recomano a la gent que tingui aquesta malaltia que se busque algo que li agrade i que ho faça, i es convida a vindre a que en mi se senten, que ho parlem i que treballem en la flor, que és una cosa molt agraïda, que agarres una flor i ja és bonica, però si tu després en les teues mans la completes en un poc de verd, i per què no la combinen en això? És molt agraït. Jo les convida que vinguin i ho facin. Però és que a més és el que te dic, que eixes felicitats que te donen, sí, eixos missatges d'autoestima que te donen, és el que te ompli, claro, per a dir, joli, mereix la pena passar aquest dolor, no? Clar que sí. I que el matrimoni que està recién casat, que te felicite, els festers de la festa del poble que siga, que te felicite, bueno, que crec que deu de ser una gran satisfacció, no? És un molt gran, molt gran. Després, a tota la gent que ens ha donat aquesta professió a conèixer, tant companys, mestres d'aquesta professió, com gent famosa que s'han acostat a tu, han perdut, per dir la paraula perdut, 5 minuts al teu costat, veient com estaves fent el treball, preguntant-te, ¿y esto cómo lo haces? Y tal y cual, y a ver cuándo nos vemos. Y, o sea, yo ahora, por ejemplo, estoy mirando la pantalla que tengo ya enfrente, estoy mirando imágenes en Nieves Herrero, en Les Bosé, en toda la gente esta que han estado al teu costat, o sea, gente normal que ha estado allí.
professors que s'estranyen de tot el món. Però això com ho feu, això? Noruegos, holandesos, i que han estat ahí, i tu estàs al principi que agarres i ho agarres en por. I et diuen, no, continua, que quiero verlo, com lo haces. O sea, vale. I ho acabes, però, claro, això és molta satisfacció. Que acaba un passe, venen, t'abracen, que bé que me quedava el tocat, que has fet. Però i si toca tan bonico, per què és? No sé, per què traje va ser, jo estic fent-los, és per una col·lecció, no sé què li tocarà. I venen i t'abracen i diuen, però què treball més artesà i més bonico feu, no? I després jo quan veig les felicitacions en Facebook, perquè jo, clar, miro la meva pàgina, jo estic sentada en el meu silló, rebentar i en un montó de dolor, i veig això i me cago en les llàgrimes. Me cago en les llàgrimes, de veres, perquè notes que la gent està contenta, jo agraïda, i que el meu esforç ha merescut la pena. Tan senzill que és veure un caixó de fusta i el veus a la costa d'un contenidor de fem i passes olímpicament d'ell, i he vist que l'ha utilitzat per a una boda, i mare meva, inclús li pega al nòvio, no? Sí. Molt curiós, Vicent. És la imaginació que no té límits, i és el que fa que una persona d'una senzilla flor pot donar-li color a 200 o a 300 metres quadrats. Sí. És la imaginació fins on pot aplegar. Jo, per acabar, m'agradaria que me contareu alguna anècdota del dia 1 que solen passar en els cementeris, no? Perquè flor natural, flor de plàstic, la natural desapareix abans que de la de plàstic, però després ve la de plàstic. Alguna anècdota, Vicent, així sense... Bueno, pues anècdota, per exemple, la de l'any passat, que era, l'any passat era quan tenen les pluges, o fa 2 anys, sí. Bueno, el tema és tant que jo tinc, o sea, pues gent que potser, gent major, o gent que les jardines són molt grans i no poden transportar-les ells, s'encarreguem nosaltres de portar-les al cementeri. No, total, el que passa, que se te va fent tard, i seguixes treballant, total, que de nit, estic parlant 11 de la nit ja, en la llinterneta dels mòbils, per dins del cementeri, cada un per un passillo, carregats i de rals de flor, buscant les làpides, el mòbil en la boca, o sea, un show que jo, si me diuen, tens que entrar a un cementeri de nit, fa uns anys, jo vaig dir, sí, jo no entro a un cementeri de nit. I per allà anàvem, perquè el dia següent estigués tot en les, vamos, ben col·locat, ben arreglat, perquè damunt el que sí que té que ser així, o sea, a part de que ho fiques, després ho mires, mira, això tapa així, anem a bacallar, i ho retoques tot. Bueno, pues aquella nit mos feren les 12 i pico de la nit, tal, se mos en quedaren 2, i a les 8 del matí, que no està el ram, no, però si és que no està el ram perquè està plovent, o sea, si el teu ram és tot de roses, si te'l fiques ahí, vamos, se te va a fer tot malbé, preferiu-te-lo a les 11 i el fiques a les 11, que hasta les 6 de la vesprà o les 6 de la vesprà no és la missa. O sea, això és l'anècdota que jo, vamos, mai m'ho hauria cregut, Enric, de que jo hauria estat en un cementeri de nit. El mòbil en la tancat boca. Tancat en un mòbil en la boca. En aquest moment poca gent te molestaria, eh? No, ningú. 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 Però espera, que encara va ser més gran, perquè com jo, a part, dit així, som molt despistat, me tocava en el mòbil del meu fill agarrar, tocar-li a la meva cunyà, que era el meu GPS que li dic jo del cementeri, Anna, a on està fulano? A on estàs tu? Jo estic, mira, conforme entre el cementeri, la creu a la dreta, jo estic ahí. Vale, pues no, és a l'esquerra. O sea, ella anava dirigint-me per telèfon a on més o menys estava la làpida, per col·locar-la. I tu en aquest moment, Vicent, no pensaves de despertar algú? Ahí sí que feim un fugir tot ja. Ahí sí que m'hem pecat a fugir tot ja. Bé, així és. Després d'haver estat amb vosaltres, estic molt content. Gràcies. D'haver vingut a xerrar amb vosaltres. Estic convençut de la vostra professionalitat, però també crec que esteu beneïts, perquè esteu enfront de l'església de Santa Anna i ja durant la tertulieta que em mantés, pues les campanes contínuament sonen, i això m'ha fet a mi sentir de que
durant tot el dia esteu acompanyats. Sí. Eh? Sí. Sentim en un racó privilegiat. Vicent, moltes gràcies per la llavor que esteu fent. Gràcies, Enric. Gràcies a tu. I de donar el que he dit a l'inici, no? Donar, bueno, més bé ajudar a que les alegries se puguen suportar, perquè les alegries també se tenen que suportar, i les penes també se poden suportar en la vostra col·laboració. Toni, moltes gràcies. De res. Que el teu projecte, sense les teues mans, no podria ser possible, no? Què més tinc que dir, no? Que fiquem-li color a la vida, fiquem flors en la nostra vida, no són tan cares. Fiquem color a la nostra vida i donem-li alegria, que a mi m'ha donat la vida treballar en això. I, bueno, vull que molta gent provarà i que vinguera, que parlarà amb mi que, i que provarà a fer cosetes. Que no, no passa res. Que això és vida. Hi ha un dit que diu que no n'hi ha cap boda sense llàgrimes ni cap funeral sense rises. Pues aixina és. Però a nosaltres, a mi personalment, igual que a José, ens reconforta moltíssim vendre sentiments, no vendre flors a soles. Venim sentiments. I aquests sentiments estan acompanyats, com ja hem dit diverses vegades, de flors. Sí. Però la flor se té que regar per a que el sentiment pugui continuar. Sí, així no és. Vicent, moltes gràcies. Gràcies a tu, Enric. Toni, moltes gràcies per estar mil gràcies un ratet amb vosaltres. M'alegra de veure-vos. Realment. Així t'estàs a casa quan vulguis. Te recorde la infantesa. Fent cafès, eh? Moltes gràcies. Gràcies per tot, Enric. Detrás de los cristales llueve y llueve sobre los chopos medio deshojados. Mm.